Últimament, corre un rum-rum per tot arreu. De nord a sud i d'est a oest es parla d'un lloc molt especial. Un lloc on la gent camina de baix a dalt, on corre pels carrers tot i no tindre pressa. Un lloc on les sabates porten rodes. I en què la sorra no engoleix ningú, sinó que els dona impuls per arribar cada vegada més alt. On fent servir els braços es pot ben bé arribar fins al cel. I on es pot caminar per damunt de l'aigua. Un lloc on diuen que ix el sol més de 300 vegades a l'any. I on el vent de llevant espenta el centímetre necessari per aconseguir la victòria. On el seu riu ha canviat l'aigua per milers d'ànimes cada dia. I que, custodiat per imponents construccions, fa respirar energia en tots els racons. Un lloc veritablement especial.